Hola, què tal? Bon dimecres. Força núvols els que hi ha hagut les últimes hores i han deixat pluges a gairebé tota la comarca. Registres discrets, en qualsevol cas. 2-3 litres per metre quadrat on més hi ha plogut. 2 litres, per exemple, a Olot. 3 litres a Castellfollit de la Roca. També hi ha hagut postes de sol boniques els últims dies, com aquesta, per exemple, des de la plaça del Carme, vista per en Jordi Cuesta. Uns núvols que encara aquestes immediates hores han de ser abundants, sobretot aquesta tarda de dimecres, amb núvols més actius al sud de la comarca, cap a tota la serralada transversal. És on el cel estarà una miqueta més carregat, amb algun plugim fins i tot encara, local i intermitent, i en canvi s'aniran obrint moltes clarianes, quan més cap al nord, a l'Alta Garrotxa. Fins i tot aquesta tarda acabarà dominant força les estones de sol. Pel que fa a demà, un temps que serà més net, tot i que el matí començarà amb boirina, amb una miqueta de mala visibilitat. Demà a la tarda ja aquests núvols es desfaran del tot, només en vindran alguns de prims, deixant el sol tèrbol en algun moment, i sobretot el dijous el que notarem és una nova remuntada de la temperatura. Una altra vegada les màximes voltant als 20 graus. 19 graus, per exemple, tindrem a Olot, 20 graus cap a Besalú. Al matí sí que despertarà fresquet, o fred fins i tot. Un grau de mínima a Olot, també un grau de mínima a la Vall d'en Bas, 2-3 graus a la resta de poblacions garrotxines. Al matí serà d'abrigar-se. Pel que fa a la resta de la demarcació, dijous força tranquil, transparent, al matí alguna boirina cap a Osona i la Vall del Ter, i de cara a la tarda núvols prims. A tot arreu pugen momentàniament les temperatures. I de cara a divendres i dissabte, a la nostra comarca, el que tornaran seran els núvols. I, de fet, alguns ruixats també arribarem a assolir. Divendres seran pluges febles, locals, fins i tot en algun cas acompanyades de fang, per tant, pluja bruta, i de cara a dissabte encara algun ruixadet que sobretot al matí serà més apreciable. Però remarquem, no seran grans quantitats d'aigua les que hi cauran. Les temperatures fluctuants, com dèiem, demà pujaran per tornar a baixar una mica en vista a divendres i dissabte, sense gaire fred tampoc. I aquests núvols que les últimes hores eren abundants, per exemple, a Montagut, una imatge que ens envia en Melcio Badosa, també eren núvols que hi havia abundants a finals del cap de setmana, i alguns núvols, en aquest cas, alternant amb sol i també amb aquest paisatge completament primaveral, imatge que ens envia la Rosa Bertrina des de Batet de la Serra. Aquest cel, encara amb força núvols, serà palès aquesta tarda, especialment al sud de la comarca.